A Sant Jover decidiren reinventar-se fa 3 lustres amb una aposta decidida per una raça autòctona. Nosaltres, l'empresa nostra, des dels seus inicis va apostar per la uva 100% roja, mallorquina, sempre hem fet aquest formatge. Tota la llet l'extreuen dels seus exemplars, que pasturen cada dia durant hores, emprenent a més mètodes ecològics. Ara poden usar el segell de qualitat del Ministeri 100% raça autòctona. I si idees, que aquí podrem fer més productes de 100% raça de serugues, que la gent ho conegui i ho apreciï. 7 associacions han aconseguit ja el segell 100% raça autòctona gràcies al Pla Pilot Tutelat per Agricultura, entre les quals el boví menorquí, l'ovella menorquina o el porc negre. Aviat poden sumar-se'n de noves. De moment estem molt contents i esperançats perquè ja hi ha 20 establiments, algun d'ells amb diferents botigues, que estan molt interessats en comercialitzar aquest tipus de productes. I ara la segona fase del projecte pilot estarà enfocada sobretot a la difusió i a la promoció. Brunet explica que en un context de contracció de la ramaderia dels Balears, les races autòctones es mantenen i fins i tot pugen. Les més nombroses són l'ovella mallorquina, la menorquina i la roja de Mallorca. La gallina mallorquina, la eivissenca i la menorquina, que no té recompte recent, són les que corren més perill. Precisament doncs, perquè no hi ha demanda, hi ha molt pocs ramaders, molts d'ells ho tenen en règim d'autoconsum. Les illes són el territori amb major nombre de races autòctones d'Espanya, una vintena de reconegudes en l'àmbit de la ramaderia.